taula d'acumulació rodona que classifica automàticament a la cinta transportadora de la línia d'envasat. Màquina automàtica de segellat de llaunes en funció de parada de la porta oberta, coberta acrílic o blava transparent, protecció múltiple. El control servo de la màquina sencera fa que l'equip la velocitat de segellat pot arribar fins a 50 llaunes per minut, alta eficiència de producció. Aplicable a llaunes de llauna, llaunes d'alumini, llaunes de plàstic i llaunes de paper, és l'equip d'embalatge ideal per a aliments. Col·lector de llaunes utilitzat al final de la línia d'envasament per recollir l'ampolla, comoditat per a la línia d'envasat.